Londres, les 10 del matí. Benvinguts al centre comercial de Windsor, el més nou i més gran de Londres. Oh! Hi ha tot el que havien dit que hi hauria i molt més. M'hi podria passar tota la vida aquí dins. Objectiu centres comercials. Nou centre comercial de Beverly Hills, les 10:24 del matí. El nou centre comercial és el millor que m'ha passat des que es van inventar les ungles postisses acríliques. Em moro de ganes que l'acabin. Jo també. Només de mirar-los em posa la pell de gallina. Ei, nois, no podeu anar més de pressa? Calma't, Àlex. Els centres comercials no es construeixen en un dia. Fins que no l'acabin ens haurem de conformar amb el centre comercial de sempre, vell però luxós. Centre comercial de Beverly Hills. A veure si endevineu qui sóc. La Mandy! Sí? Hola, Anna. Soc tan popular que no em puc refugiar ni al centre comercial. Ah! Oh, m'estaves imitant? És impossible. T'hauries de passar mesos amb un professional del maquillatge per aconseguir una imatge tan perfecta com la meva. No ho deia seriosament, Mandy. Sí, tranquil·litza't, reina de la bellesa. Toquem el dos d'aquesta botiga. Que és un cargut. A mi ningú em diu reina de la bellesa, de broma. Jo sé com tractar les perdedores. Ei, tu, para! Lladre, torna aquí! Tercera planta, material, vídeo i informació sobre la vostra nova missió. Val més que sigui urgent, Jerry. Quan estem comprant no ens agrada que ens interrompin. De fet, aquesta missió té molta relació amb les compres. Sembla que algú o alguna cosa es dedica a destruir els centres comercials d'una cadena molt selecta que s'anomena l'última moda i en segresta els clients. Destrueixen centres comercials i segresten la gent que hi ha dins? Però això és horrible! Tens tota la raó. Estic d'acord amb tu. Qui hi pot haver al darrere? Aquí és on entreu vosaltres. Us fareu passar per... Per 3 precioses compradores? No, per 3 periodistes de moda de la televisió. Evidentment, per 3 precioses periodistes de moda de la televisió. Anireu al Caire, on estem gairebé segurs que hi haurà el pròxim atac d'aquest grup. La vostra feina consistirà a descobrir on s'amaguen i... Sí, ja ho sabem. Som-hi, hem de salvar un centre comercial. Espereu-vos, us descuideu el material. Oh, sí, és el millor moment de les missions. Protector de llavis amb làser, motxilles voladores, passadors multiusos, càmeres especials de fum, transformadors de veu, parasols compactes amb raigs làser i, evidentment, diners. Diners? Som al segle XXI. Tothom té targetes de crèdit. Diners vol dir dispositiu amb nombrosos estris per l'espionatge. Pot ser un paracaigudes, una xarxa, un flotador... Que guai! Esclar, vosaltres només us donem coses guais. Bé, adeu i bona sort al Caire. Al Caire, a les 9:58 del matí. Els parlem en directe des de l'antic però també modern Egipte. Ei! Enfoca'm a mi, Spielberg! Esclar. Has vist res estrany? Encara no, i vaig a fer un cop d'ull. Que és bonic, t'agrada? Està molt bé de preu, Mira. Mira, hi ha una mena de raig làser sobre les portes. Hem de salvar la Sam! Allà hi ha una claraboia! Som-hi! Fes servir el parasol. Bona idea. Hi ha cables, creus que... Sembla un ascensor gegant. Un moment. Genial! Espero que en Jerry encara en guardi la garantia.
mira aquesta cinta. Hem de pensar la manera de trobar la Sam. Mira aquest paio. Ostres, és molt estrany. Per què ell està tan calmat i la resta de la gent està morta de por? A veure què en sap en Jerry d'aquest paio. Bon dia, noies. Sento això de la Sam. Li acabo d'enviar una cinta del centre comercial. Hi ha un paio molt estrany que es mira a tothom com si no passés res. Sí, ja el veig. És realment sospitós, eh? Oh, per cert, Clover, els guàrdies del centre comercial de Beverly Hills volen parlar amb tu. Que has tingut res a veure amb el robatori d'un perfum? No he estat jo! Només sóc el missatger. Ah, sí, ja ho tenim. L'home de la cinta es diu Simon Tucker. Era el propietari d'una botiga d'Irlanda que se la va quedar a Harrows, una firma molt selecta que fa poc ha obert un centre comercial a prop de Dublín. En Simon Tucker va intentar salvar la seva botiga, però no va poder. Però per què hauria de voler segrestar gent? Em sembla que haurem d'anar a Irlanda per descobrir-ho. Exactament, l'has encertat. Adéu. Trucant. Hola, truco per... Ei, ets la lladre de perfums! Què diu? Jo no sóc cap lladre, sóc del tot innocent. Sí, és ella, és la Clover. Oh, què hi fa aquesta aquí? És una mentidera. Val més que t'entreguis, fugitiva! Què hi feia ella, la bruixa de la Mandy? Vés a saber, m'encantaria esclafar-li aquest cap tan perfumat que té. Dublín, les 2:33 de la tarda. Ostres, com ha canviat això. Què se'n deu haver fet d'aquella botigueta tan fastigosa que hi havia aquí abans? Sí, és cert. En Simon Tucker tenia una botiga aquí on som ara. Li vam comprar i vam construir això. Els negocis són així. M'imagino que no devia estar gaire content. Va cobrar molts diners i ara, sisplau, surtin de la botiga. Només oferim els nostres serveis a una clientela selecta i distingida i vostès no ho són. Si no se'n van, hauré d'avisar els de seguretat. Ja he tingut prou problemes amb els de seguretat avui. Vinga, anem, Àlex. Ens han fet fora de botigues millors que aquesta. Si aquest edifici està construït on hi havia la botiga d'en Tucker, potser... Potser hauríem de tornar aquí més tard per investigar una mica? Ja m'ho pensava. En aquests arxius no hi diu res de la botiga d'en Simon Tucker. Jo tampoc no he trobat res. L'únic que hem fet ha estat perdre el temps en una habitació fastigosa. Oh! Ostres! Aquesta habitació encara és més fastigosa. Mira! Els vells arxius d'en Simon Tucker. Això deu ser part de la botiga d'abans. Escolta això, si m'intenten prendre la botiga ho pagaran car. La ràbia dels escamots anticonsumistes caurà sobre aquests porcs capitalistes. Més rates! Ja sé com ens en podem desfer. Compte! Rates! I ara què fem? Doncs fora! Em sembla que hem arribat al final del passadís. Doncs en farem un de nou. No és molt estrany tot això? Que una colla de bojos anticentres comercials ens empaitin amb pals de fusta? Sí que és estrany. Resulta que aquest pal està fet d'eucaliptus vermell de Sydney, una espècie molt poc comuna que només creix a Austràlia. Així que aquells sonats han tret la fusta d'Austràlia? Molt bé. I pot ser que aquest Simon Tucker sigui australià? És possible, però no ho hem pogut confirmar. El que sí que sabem és que a la botiga hi venia productes importats d'Austràlia. No m'estranya que se l'hagués de vendre. I parlant d'Austràlia, vosaltres dues hi anireu d'aquí a una hora. Que vagi bé, noies. Austràlia, a les 9:27 del matí. Molt
bé, ara hauríem de buscar en Simon Tucker. Serà bufar i fer ampolles. Per sort, Austràlia és molt petita. Oh, un moment, no sents res? Pau, amor i molta festa, nena. Què carai és això? I per què són aquests dispositius? Què està fent així tota aquesta gent? Ataqueu! Destruïu aquest centre comercial! Acabem amb els consumidors! Acabem amb els centres comercials! Fem fora els compradors! Uf, estan ben tocats de l'ala, aquests. Mira allò! Destrossem les parets dels locals! Tot un camp d'entrenament per aprendre a destrossar botigues. Aquesta gent són el meu pitjor malson. I ara? Així que aquí és on porten els centres comercials. Fan servir un túnel com el que hi havia al Caire. Això vol dir que la Sam deu ser per aquí. Em sembla que he aconseguit fer un dispositiu més potent. Acompanya'm al laboratori. Si posem els dispositius a les temples, s'estimulen les terminacions nervioses més de pressa. Ara el nostre sèrum del pensament va directament fins al cervell. El nostre exèrcit revolucionari anticompres encara serà més poderós. En Simon estarà molt content. Vosaltres us penseu que sou revolucionaris anticompres? Jo no ho crec! Sam? Quan estiguem fent la revolució, recordeu el nostre objectiu. Destruir tot el que us trobeu pel camí. Entesos? Sí! No ho sento! Sí! Anar a comprar els fastigós, senyor! Ostres, sembla que li hagin rentat el cervell. Ah, deu ser el dispositiu que porta al cap. Sigui com sigui, l'hem de treure d'aquí de seguida. Escolta, agafarem la Sam amb les xarxes. A punt? Què passa? Deixeu-me anar! No us sortireu amb la vostra! Retirada! Atenció, anticompradors! Hem agafat les intruses. Són a la presó 1. Ni a mi se m'hauria acudit fer una presó millor. Sí, espero que hi hagi rebaixes. Ah? En Simon Tucker? Jo mateix. Benvingudes als vostres últims minuts com a consumidores insensates i materialistes. Quan els meus tècnics apliquin això a les vostres fràgils temples, tindré l'honor de tenir-vos en el meu exèrcit. Nosaltres mai no formarem part del seu exèrcit. Sou de Beverly Hills, oi? Sí, i n'estem ben orgulloses. I us encanta anar a comprar. Això també us encantarà. Oh, que guai! Són fantàstiques i molt cares. Aquestes et quedarien perfectes amb la faldilla que t'acabes de comprar. Beverly Hills és el pitjor de tots, el principal paradís de compradors malignes. És l'exemple més bàrbar de consumisme que hi ha a la Terra. Acabem amb els consumidors! Acabem amb els centres comercials! Fem fora els compradors! Destrossem les parets dels locals! Ah, no sé de quin Beverly Hills parla, vostè. No aconseguirà dur a terme el seu pla diabòlic. Per cert, quin és el seu pla diabòlic? Tenint en compte que aviat m'ajudareu, suposo que us el puc explicar. El meu pla és alliberar el món del materialisme i el consumisme, les dues coses que m'han arruïnat la vida. Jo i els EAC, els meus escamots anticonsumistes, destrossarem els centres comercials de tot el món, començant pel nou centre comercial de Beverly Hills. Què? Això sí que no, monstre! No ho pot fer! Ha! Ningú no s'interposarà entre nosaltres i el nostre nou centre comercial no se sortirà amb la seva. Els avions estan preparats, senyor. Els exèrcits EAC estan mobilitzats. Sam, com pots fer això? És Beverly Hills! El nostre Beverly Hills! Acabem amb els consumidors! Acabem amb els centres comercials! Fem fora els compradors! Destrossem les parets dels locals! Llàstima que no formareu part de l'exèrcit que destruirà el vostre centre comercial, però n'hi ha molts més. I ara hem d'anar a la gran inauguració. Vull dir, a la gran clausura. Ah, mira, mocadors de París! Ah!
és el nou centre comercial de Beverly Hills. Depèn de nosaltres que la gent hi pugui anar a comprar. Nou centre comercial de Beverly Hills, les 9:58 del matí. De pressa, fes servir el transformador de veu. Simon Tucker. Escamots anticonsumistes! Aneu a destrossar la tercera planta! Escamots! Acabeu amb els consumidors! Sam, reacciona! Que no recordes? Som les teves amigues, la Clover i l'Àlex. Anar a comprar és fastigós. Li hem de treure aquest coi de dispositiu que porta al cap. Oh! Sammy! Posa't els diners. Agafarem la Sam i saltarem en paracaigudes. Allà, aterrarem a la font. No, no em vull mullar! No ve de gust un bon bany refrescant, Sammy? No em toquis! Ho sento. Oh, que estrany! M'havien rentat el cervell o alguna cosa semblant? Completament, però ja en parlarem. Un moment. Recordo que hem de salvar aquest centre comercial. En Simon el vol fer volar. I què et penses que hem estat fent nosaltres? Mireu-lo, és allà. Hem de treure els dispositius a la gent de l'exèrcit i aturar en Simon. Amb una mica d'aigua n'hi haurà prou. A tu te l'hem tret així? Exacte. Tinc un pla. Som-hi! Escamots, ja ha arribat l'hora d'executar el nostre gran pla. Acosteu-vos i escolteu-me bé. Molt bé. Traieu-vos els dispositius del cap. És un ordre. En Simon és un home malvat. No té dret a fer mal a la gent innocent ni a destrossar centres comercials. L'hem d'aturar. No ho aconseguireu. No guanyareu mai. Ara tinc un nou exèrcit. Falta gaire? No. No pot ser! Què passa? El meu pla era infal·lible. Enhorabona, noies. El món torna a ser un lloc segur pels compradors compulsius. Centre comercial de Beverly Hills, les 11:12 del matí. Li prometo que no el vaig robar. Però ha d'entendre que el vam trobar a la seva bossa. I ara no en pot defugir les conseqüències, que no crec que li agradin. Oh, però m'ha de creure, sisplau. No sóc de les que solen robar. T'has tancat. Era dins la seva bossa. Aquesta vegada no et servirà de res mentir. Què s'han cregut? A mi ningú em diu reina de la bellesa de broma. Jo sé com tractar les perdedores. Tu! Sabia que n'havies fet alguna. Molt bona, noia. Li adjudico durant 2 setmanes una plaça de dona de fer feines del centre comercial. Dona de fer feines i jo no he netejat mai res en la meva vida. Però, escolti, no puc llogar algú que ho faci per mi? I de passada et podries rentar la boca a veure si no dius tantes mentides. Com és que s'ha engegat tot sol al monitor? I en el moment de la gravació que necessitaves? No cal que me doneu les gràcies. Ha estat un plaer. Jerry, vostè és el millor.